aigua. Molt bé. Quan... Som-hi? Doneu. Els acords de govern, els acords de govern, els distribuïu... Sí, ara els distribuïu a part. Bé, som-hi. Doncs, en primer lloc, molt bon dia a tothom. Faig una exposició inicial, si us sembla bé. Ja vaig anunciar ara fa pocs dies, concretament el mateix diumenge, que avui doncs, jo sortiria en aquesta roda de premsa després de la reunió del govern de Catalunya per donar-vos algunes informacions i sobretot per explicar coses que hem de fer a partir d'ara, després d'aquest 9 de novembre que vàrem viure. Però abans d'entrar en això, simplement vull recordar que, com que era una reunió ordinària de govern, hi ha tota una sèrie d'acords de govern que al final de la roda de premsa doncs, us distribuiran. Jo no els comentaré un per un, però si en algun moment doncs, hi hagués algun aclariment a fer, teniu els nostres serveis d'informació a disposició durant tot el dia per poder fer les preguntes que calgui. Només en destacaré un, perquè crec que aquest sí que com a mínim val la pena que es conegui ja des d'ara mateix, sense esperar més temps, que és un acord que ha pres el govern de la Generalitat d'avui per adreçar-se a la Comissió Europea amb l'intent que obligui l'Estat espanyol a complir una directiva que no es compleix, que és concretament aquella directiva europea que obligava a que no més enllà de l'any 2011, ja fa 3 anys, es dictessin les normes per impedir que les persones més vulnerables es quedin sense llum o sense gas durant els mesos d'hivern. Això l'Estat espanyol no ho compleix, i és una directiva europea, una norma, allò que es diu moltes vegades, una norma que no es compleix i que s'hauria d'haver complert. I davant d'aquest incompliment, doncs, el govern de la Generalitat, que com sabeu va fer un decret contra la pobresa energètica i per evitar els talls de llum i de gas dintre de les nostres molt limitades competències actuals, i que aquest decret va ser recorregut pel govern espanyol, que hi té una afició especial en aquest sentit, davant del Tribunal Constitucional i suspès pel Tribunal Constitucional, perquè el govern espanyol va demanar aquesta suspensió d'aquell decret de pobresa energètica, doncs davant d'aquesta situació nosaltres apel·lem, interpel·lem a les institucions europees perquè facin complir en el govern espanyol les pròpies directives europees que en aquest moment a Espanya no es compleixen i que posen en situació de debilitat a persones que són especialment vulnerables i especialment en aquests moments, en aquests mesos, que són els mesos, com sabeu, en què els talls de llum i de gas poden tenir conseqüències més dures de cara a les persones directament afectades. És un dels temes del govern d'avui, el volia comentar per no trigar més temps a explicar-ho, però al costat d'aquest n'hi ha d'altres d'acords de govern que us distribuirem al final d'aquesta roda de premsa i que, insisteixo, poden ser objecte d'aclariments per part dels serveis d'informació de la Generalitat. Anem a la valoració, diguem-ne, més política de tot plegat. És evident que he de fer una referència explícita sobre el que va passar en aquest país, a Catalunya, el 9 de novembre, el passat diumenge. Aquesta referència, per part meva, doncs, que ja l'he fet en altres fòrums, però la vull fer també després d'una reunió formal del govern, és una referència després d'unes reflexions que hem fet a nivell de govern també durant el dia d'avui i que passen en primer lloc per reiterar l'agraïment que vaig fer el diumenge al vespre, l'agraïment a totes aquelles persones, sobretot les persones a títol individual, per tant, els voluntaris, les voluntàries, també a les entitats, el teixit associatiu del nostre país,
I no cal dir també a tots els estaments de les corporacions públiques catalanes, per tant, els ajuntaments que hi van col·laborar, el món local en general, consells comarcals, diputacions, els propis departaments de la Generalitat més directament implicats. Un agraïment a tots perquè crec que varen donar doncs, un molt bon exemple en general com a país. Jo n'estic no només content i satisfet, sinó molt orgullós, ho vaig dir el diumenge al vespre, ho reitero avui, i a més, doncs, crec que podem dir que l'operatiu del 9 de novembre va funcionar com un rellotge. Això no era fàcil perquè teníem molts impediments, molts obstacles en contra, moltes iniciatives d'altres que intentaven impedir un bon funcionament del dia 9 de novembre, i malgrat aquestes condicions dures que es van donar i aquests impediments, doncs, torno a dir, l'operatiu va funcionar com un rellotge. I que funcionés com un rellotge és un mèrit col·lectiu, perquè certament es va poder fer el 9 de novembre gràcies, 1, a voluntaris i voluntàries, per tant, persones a títol individual, 2, gràcies al teixit associatiu del nostre país, i 3, gràcies a les corporacions públiques, pràcticament totes. Gairebé tots els ajuntaments, gairebé tot el món local, i òbviament no cal dir-ho, en la part, diguem-ne, més piramidal de tota aquesta organització, el govern de la Generalitat, que es feia i es fa responsable també en aquest moment de tot aquest sistema organitzatiu i operatiu. Per cert, posats a parlar de dificultats i d'impediments, ho dic no com una anècdota, sinó perquè ja veureu que ha tingut conseqüències significatives, però sí perquè se sàpiga, és bo que l'opinió pública ho sàpiga, la Generalitat en aquests darrers dos dies, els sistemes informàtics de la Generalitat i els sistemes de comunicació i d'informació han estat objectes d'atacs duríssims organitzats de tipus cibernètic. Els atacs han sigut duríssims fins al punt que el dissabte es van multiplicar per 20.000, per 20.000 dissabte, dia 8, les peticions d'informació sobre els sistemes operatius i els sistemes informàtics de la Generalitat. I el diumenge, dia 9, coincidint amb el procés participatiu, es van multiplicar per 60.000 sobre un dia ordinari. Mai s'havia patit un atac organitzat d'aquest volum i d'aquestes característiques. I això va posar en perill, i això crec que val la pena també subratllar-ho, perquè durant unes hores això va estar en risc, insisteixo, això va posar en perill temes tan sensibles per part de l'administració de la Generalitat com, per exemple, l'accés al servei d'emergències mèdiques, el SEM, els historials clínics, en combinació amb els serveis d'emergències mèdiques, la recepta electrònica, és a dir, el lliurament i la dispensa dels medicaments. Temes d'aquestes característiques van estar en risc durant unes hores del dissabte com a conseqüència dels atacs organitzats brutals que va rebre la Generalitat de Catalunya, que durant aquells dos dies, va concentrar el 90% de tots els atacs que va rebre l'Estat espanyol en aquest àmbit. El 90% estaven focalitzats contra la Generalitat de Catalunya. I això tenim la sospita que no pot ser uns quants hackers amateurs o tuiteros més o menys amateurs que organitzen una cosa així. Aquí hi ha alguna altra cosa que estem analitzant. No podem assenyalar ningú en aquest moment perquè no tenim encara la base d'informació com per saber qui està al darrere d'un atac d'aquesta envergadura. Però ho estem mirant i ho seguirem investigant perquè és un fet realment doncs, absolutament inusual, no ens hi havíem trobat mai en una situació d'aquestes característiques i la comento perquè veieu fins a quin punt el 9 de novembre es va fer en condicions d'obstaculització gran i greu per part d'alguns que van intentar col·lapsar els sistemes d'informació de la Generalitat de Catalunya, que vol dir posar en risc i en perill la prestació de serveis bàsics. Us n'he citat alguns.
el tema de les emergències mèdiques, el tema de l'historial clínic, el tema de la dispensa de medicaments a través de la factura electrònica. Són temes molt greus, que afortunadament es van poder superar gràcies a la tasca que va fer el CSICAT en aquell moment, com a organisme que ha de precisament doncs, defensar-nos des del punt de vista d'aquest tipus d'atacs. No hi estàvem acostumats, atacs d'aquest volum, es va haver d'actuar sobre la marxa i el que es va aconseguir fer el dissabte, des d'un punt de vista de protecció i de defensa, ja va funcionar molt bé el diumenge, que és quan, insisteixo, es van rebre els atacs més importants. Bé, més enllà d'això, insisteixo, l'operatiu va funcionar com un rellotge. El Col·legi de Politòlegs i el Consell d'Advocats van fer una prospecció sobre la marxa, sobre el terreny, no? A més de 200 punts de votació, i el vespre del diumenge ens van testificar, ens van confirmar que realment l'operatiu era excel·lent, que havien intentat provocar errors en l'operatiu i que no se n'havien sortit, que havia estat d'una exigència molt gran, i això és el que em permet precisament dir que es van fer les coses molt bé i que el mèrit és col·lectiu. Dies abans del 9 de novembre, recordareu que vaig dir que si les coses no sortien bé, la responsabilitat era nostra, però que si les coses sortien bé, aleshores el mèrit era de molta altra gent. I avui vull subratllar precisament aquest mèrit de molta altra gent, perquè certament doncs, hi va ser, i Catalunya com a país crec que en surt completament reforçat d'aquesta experiència del 9 de novembre. I em sento orgullós de poder-ho dir d'aquesta manera, clarament reforçats com a país, per l'exemple de civisme que vàrem donar, per l'exemple de democràcia que vàrem donar i per l'organitzatiu, per la capacitat organitzativa, com us deia, i per la voluntat de ser. Perquè el diumenge hi va haver una prova inequívoca de la voluntat de ser d'aquest país. Una reafirmació de la voluntat de ser. Una reafirmació de que no som un objecte polític en mans de ningú, sinó un subjecte polític que ho vol ser amb tots els ets i uts. I així es va comportar una gran part de la societat catalana. I crec que aquest missatge avui l'hem de donar, aquest reforçament del país, de la gent que hi va anar, òbviament, però del país en el seu conjunt, perquè un exemple de civisme, d'organització i de democràcia en majúscules, com es va donar el diumenge, no té gaires precedents. De la manera que s'ha hagut de fer. No té gaires precedents. I per això crec que ens dona força com a país i no cal dir que també ens qualifica. I per aquells que fan càlculs sobre quanta gent hi va participar, que van ser més de 2.300.000 persones en aquestes condicions precàries que us he dit, per aquells que fan càlculs, recordar-vos que aquest cop es van comptar vots. No es van simplement estimar manifestants. Es van comptar vots. Vots en forma de dret d'expressió, de participació, etc, etc. I a l'hora de comptar n'hi va haver més de 2.300.000. Dic perquè quan hi ha manifestacions ja sabeu que hi ha moltes controvèrsies sobre quanta gent hi ha anat, però aquest cop de controvèrsies no n'hi han. Més de 2.300.000 persones en un tipus de consulta o de procés participatiu que tothom sabia que no tenia efectes jurídics o legals vinculants i que a més es feia sota pressió i sota obstaculització. Prova d'això és, concretament, aquests atacs que us he explicat sobre els nostres sistemes d'informació, els de la Generalitat, i prova d'això és que poques hores abans de començar la jornada participativa sabeu que fins i tot la Fiscalia, que és un òrgan jeràrquic que actua, per tant, doncs, per instruccions, la Fiscalia va començar unes primeres diligències que òbviament tenien el propòsit segur d'intentar espantar, confondre, intimidar fins i tot a determinada gent que, voluntaris o no, volien participar en la jornada del 9 de novembre. Bé, feta aquesta reflexió, la pregunta aleshores és com actuem a partir d'ara? Què fem a partir d'ara? Jo avui volia començar a encetar aquesta reflexió
No la completaré avui, ja ho vaig anunciar fa dos dies enrere, la completaré d'aquí 10-15 dies, ho vaig anunciar també en aquest sentit, perquè vull no només fer una reflexió sobre el que ha passat i el que està passant, sinó també, com ara us diré, prendre algunes iniciatives que m'ajudaran també, entenc, a fer aquesta reflexió més a fons. Però avui sí que us volia avançar algunes coses, a l'espera d'aquí uns dies de concretar tot allò que jo crec que caldrà fer en les properes setmanes i en els propers mesos a Catalunya, per completar tot aquest procés que va tenir un punt realment culminant el dia 9 de novembre. La primera reflexió que vull fer avui és la següent. Es parla molt en aquests moments d'eleccions, eleccions per aquí, eleccions per allà, etc etc. A mi ni em sorprèn ni m'incomoda, que quedi clar, perquè jo ja fa dos anys que vaig identificar que aquest era un camí possible, el de les eleccions, per fer què? I aquest és el punt central. Per fer què? Per fer la consulta definitiva. Per tant, fixeu-vos, la primera reflexió d'avui és la següent. Focalitzar el que tenim per davant en forma d'eleccions, per les eleccions, jo crec que és un error, perquè ens portarà a una discussió i a un debat de molta confusió. Uns les voldran per una cosa, les altres les voldran per una altra, etc etc. Per tant, hem d'intentar canviar una mica aquest concepte d'eleccions per eleccions. No, el que ens cal a Catalunya, i n'hem sortit reforçats després del 9 de novembre, és poder fer la consulta definitiva. I les eleccions només són l'instrument, l'eina, l'estri, per poder fer la consulta definitiva. Per tant, no es tracta d'eleccions, eleccions, eleccions, eleccions. Es tracta de com fem la consulta definitiva en aquest país amb totes les conseqüències. I si cal utilitzar les eleccions per fer aquesta consulta definitiva, doncs les utilitzarem. No hi ha confusió en aquest sentit. Jo estic perfectament disposat a utilitzar l'instrument, si no convertim l'instrument en l'objectiu. I ara observo que s'està convertint el que és purament un instrument en un objectiu. Les eleccions ordinàries a Catalunya ja vindran, tenen els seus cicles, es poden anticipar, òbviament, això està a les meves mans, però tenen els seus cicles naturals cada 4 anys. Ara del que es tracta és de preveure i d'enfilar com fem la consulta definitiva en aquest país després del 9 de novembre. I crec que la gent s'ho ha guanyat a pols. Aquests més de 2.300.000 persones que van anar a participar en les condicions que ho varen fer, es varen guanyar a pols poder tenir en aquest país allò que és normal, una consulta definitiva per poder decidir el futur polític del país en circumstàncies normals i en plenes garanties. Aquest és el gran tema. Per tant, la primera reflexió, suposo que s'entén, és aquesta. No confonguem l'instrument amb l'objectiu. L'objectiu no són les eleccions. L'objectiu en aquest país ha de ser, després del 9 de novembre, la consulta definitiva amb tots els ets i uts. I per fer això, potser sí que no hi haurà més remei que utilitzar les eleccions. Però no ens confonguem d'objectiu, perquè si ens confonem d'objectiu entrarem en un debat de gran confusió i no hi podrà haver segurament acords aleshores. I la política catalana necessita, per seguir desenvolupant el full de ruta, capacitat d'arribar a acords i de fer propostes imaginatives i d'arriscar en l'ús dels instruments quan calgui arriscar. La prova la teniu en el 9 de novembre. Vàrem arriscar molt. El govern va arriscar molt també. I fixeu-vos si vàrem arriscar que, com a conseqüència de complir el nostre compromís, que era que hi haguessin locals oberts el dia 9 de novembre, amb urnes i paperetes, com a conseqüència de complir aquest compromís, ens van deixar en minoria en el Parlament de Catalunya. I ara, en aquest moment, el govern de la Generalitat està en minoria en el Parlament de Catalunya. Se'ns va deixar en minoria, però perquè nosaltres volíem complir aquest compromís i l'hem complert. I, evidentment, l'hem complert gràcies a allò que us deia, a la suma de tots aquests esforços de persones, entitats i corporacions públiques. Per tant, mèrit de tots. Fixeu-vos si hem arribat a arriscar. Per complir la paraula donada, per complir el compromís que hi havia sobre la taula. No? Per tant, solucions imaginatives també a partir d'ara
i capacitat de risc en la utilització dels instruments quan calgui. No hi ha cap problema en aquest sentit. Però no confonguem els objectius. Aquest és el primer missatge que us volia donar. El segon missatge, sobre coses que crec que cal fer a partir d'ara i que jo mateix doncs, promouré. En els propers dies, i per tant s'entén que a partir de demà, demà passat, jo convocaré una ronda de converses amb totes les formacions polítiques catalanes que o bé varen portar el dret a decidir en els seus programes electorals o varen votar a favor de la llei de consultes en el Parlament de Catalunya el passat mes de setembre. Per tant, iniciaré converses en aquests propers dies abans de fer la meva reflexió final d'aquí un parell de setmanes amb tots els partits en podríem dir pro-consulta o pro-dret a decidir. Alguns l'han defensat amb més intensitat i altres menys aquest concepte, però jo els convocaré a tots. Això lògicament inclou, en els que tothom té al cap, inclou a Convergència i Unió, òbviament, inclou a Esquerra Republicana, inclou a Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida Alternativa, inclou la CUP, però també inclou el PSC, perquè el PSC en els seus programes, en el seu programa electoral hi portava el concepte del dret a decidir i va votar a favor de la llei de consultes el passat mes de setembre en el Parlament de Catalunya. Propòsit d'aquesta ronda de converses que pretenc iniciar, escoltar posicions i propostes després del 9 de novembre i veure quin grau d'acord i de consens hi ha en utilitzar l'instrument de les eleccions per aconseguir l'objectiu de la consulta definitiva. I en quines condicions s'hauria de fer això o en quines condicions s'hauria d'utilitzar aquest instrument. Aquest és el propòsit d'aquestes converses. I a la llum del resultat d'aquestes converses, aleshores jo proposaré possibles solucions de cara a les properes setmanes i els propers mesos perquè tothom a Catalunya tingui doncs, la guia o una certesa vaja, raonable de com portarem les coses en aquests propers temps de cara a prosseguir i acabar, si podem, tot aquest procés polític que va començar bàsicament el setembre de l'any 2012. El tercer comentari que us volia fer i darrer, abans de passar a les preguntes, és que avui mateix he enviat, com vaig anunciar la setmana passada, una carta al president Mariano Rajoy, al president del govern espanyol, que té propòsits diferents que s'entén que són complementaris, òbviament. No? El primer propòsit és convidar el govern espanyol a fixar les condicions d'un diàleg permanent. Crec que això hi hauria d'haver estat sempre i desgraciadament no ha pogut ser. No vol dir que no s'hagi parlat, no vol dir que no s'hagi dialogat en alguna ocasió, però s'ha fet poc i jo li proposo al president Rajoy que es marqui les condicions, que es fixin les condicions d'aquest diàleg permanent i el màxim de constructiu possible, malgrat que la situació està en el punt que està. La segona cosa que li dic en aquest escrit és que el 9 de novembre va ser un punt culminant de tots els processos de mobilització ciutadana que hi ha hagut a Catalunya en favor i en defensa del dret a decidir. I que s'ha de veure d'aquesta manera. No es pot negar l'evidència, ni es pot ni es deu ignorar la realitat. I la realitat catalana en defensa del nostre dret a decidir és molt tossuda, molt constant i molt permanent. I n'hem donat una prova més, potser la definitiva. Hi ha hagut manifestacions impressionants en els darrers 3 anys, grans mobilitzacions, grans majories parlamentàries a favor del dret a decidir, gran suport del teixit associatiu, gran suport del món municipal i del món local i a més el 9 de novembre, que ha sigut aquest punt culminant. Un 9 de novembre com s'ha fet a Catalunya no està a l'abast de tothom. I Catalunya, que vol dir les catalanes i els catalans, ho han fet. I això em permet adreçar-me al president Rajoy en aquests termes. Aquest ha estat un punt culminant de les mobilitzacions. I ara li dic en aquesta carta què hem de proposar. Doncs escolteu, hem de proposar que a través d'aquest diàleg permanent es pugui fixar les condicions per exercir aquest dret a decidir
de manera definitiva. És a dir, que la meva invitació en el diàleg amb el president Rajoy té per objectiu poder fer la consulta definitiva, si pot ser, d'acord amb el govern espanyol, és a dir, a la britànica o a la canadenca. Crec que ara tenim més raons que abans del 9 de novembre per demanar això. Crec que ara tenim més arguments que no pas abans del 9 de novembre per poder fer aquesta reflexió i per poder-li dir al president del govern espanyol que, a criteri nostre, el millor camí seria poder fer la consulta que Catalunya es mereix de manera definitiva i, òbviament, políticament vinculant a la britànica o a la canadenca, igual que ho ha pogut fer Escòcia, igual que ho ha pogut fer el Quebec. I, sobretot amb un argument central, que és menys tribunals i més política. No cal entrar per la via dels tribunals, perquè, escolteu, no és el que toca. Quan hi ha un repte polític, com el que està plantejant Catalunya, amb el civisme amb què l'està plantejant, amb l'esperit positiu amb què l'està plantejant, això no es pot tractar en els tribunals. Això s'ha de tractar i resoldre des de la política. Tothom ho entendria. Tots els altres ho han entès quan s'han trobat en situacions d'aquestes i han sigut estats plenament democràtics. Situem en la política allò que és de la política i deixem pels tribunals allò que és dels tribunals. I això no ho resoldrem a través dels tribunals, perquè a nosaltres no ens intimidarà això. No ens intimidarà si això és el que es busca. Seguirem endavant. Estem encara més legitimats des d'un punt de vista democràtic per poder seguir endavant. Però no és la via. Per això la nostra proposta és: acordem els termes d'una consulta definitiva per Catalunya amb conseqüències polítiques vinculants. Aquest és el nostre objectiu. I no volem que sigui dit que això no ho tenim clar, que aquesta és la manera millor de fer-ho. Aquesta és la manera millor de fer-ho. És com ho han fet els altres i se n'han sortit bé. Després el resultat, escolteu, és el que és el que decideix la gent. No estem demanant que ens assegurin que hi haurà un vot a favor de la independència. Ens estem demanant que hi hagi una consulta plenament acordada per poder-la fer amb totes les conseqüències de manera civilitzada i bona per tothom. I bona per tothom. No en perjudici d'alguns, sinó bona per tothom, dintre de les dificultats objectives que té el que estem fent en aquest moment com a país. Per tant, l'objectiu és aquest, insisteixo. Menys tribunals, més política, condicions per un diàleg permanent, intentar fer el que hem de fer de la millor manera possible. També li afegeixo en aquesta carta un altre concepte, que és aquest que us comentava abans. Li comento al president Rajoy en la mateixa carta que fa mesos, molts mesos, que li estic parlant que si no es troba aquesta via, i a hores d'ara és evident que no s'ha trobat, aquest últim recurs instrument d'utilitzar unes eleccions per poder fer una consulta definitiva, hi és. I ara a Catalunya se'n parlarà molt, ja se n'està parlant molt. Jo crec que en aquests termes confosos que us deia abans, confonent l'instrument amb l'objectiu. Però se n'està parlant molt, i li recordo al president Rajoy que aquesta possibilitat la tenim a la mà. I jo us dic, estem disposats a utilitzar-la. Si a la política catalana hi ha capacitat d'acord suficient per utilitzar l'instrument de les eleccions per acabar fent una consulta definitiva. Però, sabent que podem utilitzar i estem disposats a utilitzar aquest instrument, també sabem que si hi hagués la via britànica o la via canadenca, fora molt millor. I això és el que se li diu al president Rajoy en aquesta carta, sense citar aquests altres precedents, però fent entendre que aquesta és la via més civilitzada i millor per fer les coses per tothom, no només per nosaltres, sinó que entenem pel conjunt de l'Estat espanyol. Sé que després en el torn de preguntes em preguntareu si confio gaire en aquesta via. Us he de dir que hi confio molt poc. Jo hi confio molt poc perquè l'experiència és la que és. Quan avui s'hauria d'estar fent alta política, s'està activant la fiscalia. Fixeu-vos si hi confio poc. Ara és l'hora de l'alta política. I ara resulta que estan fent política, suposo, a través de la fiscalia. Cosa bastant sorprenent i bastant decebedora. I confio poc,
però jo tinc l'obligació com a president de Catalunya de fer aquesta darrera reflexió, després del 9 de novembre. La millor manera de fer-ho és acordant els termes d'una consulta definitiva amb conseqüències polítiques vinculants per tothom. Aquesta és la millor manera. Ara, n'hi ha d'altres. Hi ha d'altres maneres. Abans us n'he parlat, que és l'utilitzar aquest instrument de les eleccions per poder fer això si a Catalunya som capaços de tenir l'altura de mira suficient per utilitzar correctament aquest instrument legal, per definició, com són les eleccions que tenim a la mà. Aquesta és la reflexió que se li fa al president del govern espanyol, incorporant-hi també que entre els temes a parlar entenc que segueix pendent una solució, vaja, fins i tot una resposta en els 23 temes que li vaig suggerir a finals de juliol, que afecten a la vida ordinària, al dia a dia dels nostres conciutadans i conciutadanes a Catalunya, que són temes importants, urgents, perentoris, rellevants i que a més afecten a la qualitat i a la viabilitat dels serveis públics del nostre país i de la nostra societat. I això també crec que ha de formar part d'aquestes converses que jo entenc que en aquest moment hi hauria d'haver per precisament buscar aquestes solucions. Veurem quina resposta hi ha sobre tot això. Resum definitiu. Primera reflexió que us he fet. No confonguem l'objectiu amb l'instrument. L'objectiu que tenim a Catalunya és fer la consulta definitiva i resoldre aquest tema per molts anys. I un possible instrument són les eleccions. Estem disposats a estudiar-ho i a utilitzar aquest instrument si cal. I està a les nostres mans i és legal per definició. Segona reflexió. Hi haurà aquesta ronda de converses amb els partits catalans pro consulta, pro dret a decidir, incloent el PSC perquè va votar a favor de la llei de consultes i crec que en aquest moment és bo que també pugui formar part d'aquesta ronda de converses. I no cal dir tots els demés que ja en el seu moment es van manifestar clarament a favor del dret a decidir. I tercer, la carta al president Rajoy, que com veieu té tres objectius. Un, convidar-lo a un diàleg permanent. Dos, acordar, si encara es pot, que jo ho dubto molt, els termes d'una consulta definitiva i políticament vinculant per Catalunya. I tres, recordar-li que el que tenim entre mans només es pot resoldre des de l'alta política i des de l'alt sentit d'estat. No es resoldrà a base de fiscalies i de tribunals. I a més, recordar també que, a part de la consulta definitiva, s'ha de tenir resposta, crec que s'ha de tenir resposta a tots aquells punts que li vaig suggerir a finals de juliol, que li vaig demanar, que li vaig deixar sobre la taula i que d'una forma o d'una altra doncs, afecten, com us deia, en aquest dia a dia més perentori dels nostres serveis públics i de la qualitat de les prestacions que tenim a Catalunya i, en definitiva, la recuperació econòmica i la pròpia solidesa de l'estat del benestar. Passem a les preguntes. President, a les cabines de ràdio, li voldria demanar si després de com ha anat tot el procés, les converses que hi havia entre els partits per consulta abans del 9-N i les discrepàncies que es van produir, encara veu Esquerra Republicana com el soci preferent d'entre tots els que farà aquestes converses? Creu que encara pot parlar amb ells pels pressupostos. Llavors, Esquerra Republicana posa com a condicions en el que ha de venir ara aquestes eleccions i acompanyades d'una proclamació unilateral d'independència. Voldria saber si vostè està disposat i vostè creu que el país està preparat per una declaració unilateral d'independència. A veure, sobre temes de fons de plantejament, us deia abans que jo faré la meva pròpia reflexió d'aquí uns dies, perquè abans vull precisament escoltar tothom, i no cal dir que també, òbviament, vull escoltar els dirigents d'Esquerra Republicana, no cal dir-ho, no? Per tant, el que s'hagi de dir doncs, es posarà sobre la taula. També vull fer notar que si realment hi ha tota una sèrie de formacions polítiques a favor del dret a decidir del poble de Catalunya, com es va posar de manifest el dia 9 de novembre, cal escoltar tothom. Cal escoltar tothom. Cal escoltar Esquerra Republicana i cal escoltar els demés. Per suposat que cal escoltar Convergència i Unió, per exemple.
I també us vull dir una cosa, i per això ho subratllo d'aquesta manera. En les meves converses amb els partits polítics, jo actuaré com el que sóc, president de la Generalitat de Catalunya. Per tant, els vull escoltar a tots, i òbviament també Convergència i Unió, que també tindrà la seva pròpia posició. I els demés, us ho he dit abans, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida Alternativa, la CUP, no cal dir, i el PSC, perquè encara que el PSC no ha estat implicat per raons que són molt evidents, no?, o per realitats que són molt visibles, no ha estat implicat com els demés, entenc que de cara a aquesta recta final, a la qual ara probablement entrarem, hem de recuperar el màxim d'efectius possibles. I el PSC es va presentar a les eleccions del 2012 defensant el dret a decidir i va votar a favor de la llei de consultes aquest passat mes de setembre. Per tant, jo els convidaré també en aquestes converses. No? Cadascú plantejarà el que m'hagi de plantejar. Jo ara vull escoltar. Vull escoltar perquè sento moltes declaracions de tota mena, però m'agradaria doncs, que no només es facin declaracions, sinó que a més ens expliquem les coses. Perquè a vegades ja sabeu que un titular és molt fàcil de fer, però després la realitat és una mica més complicada que un titular. I per tant, vull escoltar tothom, vull fer-me càrrec de la posició de cadascú, identificar alguns punts comuns que hi puguin haver, si és que hi són, si és que hi són, que espero que sí, i a partir d'aquí, doncs, bé, donar a conèixer públicament la meva opinió d'aquí uns dies, com us deia, per intentar contribuir una vegada més a trobar una sortida que ens permeti doncs, acabar aquest procés de la manera que jo crec que l'ha d'acabar Catalunya. El dia 9 de novembre va ser molt important, tremendament important, però jo mateix vaig reconèixer abans del 9 de novembre i la mateixa nit del 9, ja amb els resultats de participació, que no es pot considerar que aquesta fos la consulta definitiva. No ho era, ho sabem perfectament, molt important, tremendament important. Hi ha un abans i un després en aquest país, i no sé si a l'estat espanyol, això no ho sé, seria potser massa agosarat dir-ho, no? Però hi ha un abans i un després a Catalunya del dia 9 de novembre del 2014. Això ho tinc claríssim. Ara, sabem que a nivell internacional, que és el gran tema, o un dels grans temes, aquest no és un resultat que es pugui donar com a definitiu. Ho sabem. I per tant, doncs, cal acabar aquest procés. I cal acabar-lo bé. I acabar bé què vol dir? No prejutjar un resultat concret. Acabar-lo bé vol dir que en algun moment el poble de Catalunya pugui prendre la decisió definitiva sobre el seu futur polític i calibrar a les urnes els pesos de cada una de les majories o minories que hi ha a favor de la independència, a favor que Catalunya tingui un estat per ella mateixa, o no. O no. Respecte a la prelació, no, escolteu, això doncs, tampoc és el de més, no? Vull dir, ja hi acabaré de pensar, però sí que constato un altre cop allò que us he dit abans. El govern actual de Catalunya va arriscar tant per complir el seu compromís, que era col·legis oberts, urnes i paperetes, d'acord amb la pregunta acordada, va arriscar tant que s'ha quedat en minoria. Un govern que arriba a quedar-se en minoria per arriscar tant vol dir que té molt clar el que ha de fer, crec jo. Perquè si no, no arrisca tant. Quin govern arrisca quedar-se en minoria quan no té la majoria, com és el nostre cas? És evident, no? Doncs escolteu, això és el que ha passat en aquest país. Després algú algun dia ens haurà d'explicar per què estem en minoria. Això també faig aquesta petita reflexió, no? Per què estem en minoria si resulta que el 9 de novembre ha sigut un èxit? Però bé, hi estem. I com que hi estem, doncs ho hem d'assumir. I a partir d'aquí, doncs, intentar tirar endavant. Tirar endavant vol dir tot això que us explico i tirar endavant el que és la governació diària del país. I aquesta existeix. Per exemple, algú ho ha citat abans, em sembla, no? S'han de presentar uns pressupostos en el Parlament. I són pressupostos importants, entre d'altres coses perquè passen aquests pressupostos per recuperar una bona part del poder adquisitiu de 200.000 persones que estan empleades a la Generalitat amb les seves famílies. Per exemple, i no només això,
sinó que han de ser pressupostos que ens segueixin assegurant almenys un mínim, que no és suficient, evidentment, però un mínim de bon funcionament dels nostres serveis públics fonamentals. Avui mateix s'ha aprovat, s'ha assignat l'acord en el tema del transport públic metropolità i el seu finançament. Escolteu, això vol dir que hi ha d'haver pressupostos, eh? Perquè totes aquestes coses han de tenir un reflex després en els pressupostos, no? Però jo ho reconec, estem en minoria i per tant encara ho tenim més difícil. És una sensació una mica agredolça, si m'ho permeteu, no? Perquè dius, home, hem complert i resulta que no tenim la majoria que teníem. Bueno, c'est la vie, mon ami. Sí, president, aquí darrere les cabines de ràdio. Davant. Encara, aquí darrere les cabines de ràdio. Primera, si el... On està? On... Aquí darrere les cabines de ràdio, encara. Ah, estem a cabines de ràdio, perdó. La primera, si el Congrés ja va dir que no al referèndum, si Rajoy ja li va dir que no a vostè a la consulta, per què ara tornar a insistir en això? Primera pregunta. Segona, si li demana al president espanyol una resposta relativament ràpida, o si no, com a mínim, en quan confia obtenir resposta sobre aquesta petició de la consulta definitiva. I després, temes de calendari sobre aquestes possibles eleccions, tenint en compte que l'any que ve hi ha municipals al maig i previsiblement generals per la tardor, quin marge queda per convocar unes autonòmiques? Si vol dir que això hauríem d'anar al primer trimestre de l'any. Gràcies. Mireu, us ho he dit abans, la confiança que jo pugui tenir en una resposta positiva del president Rajoy és petita. No tinc cap inconvenient en reconèixer-ho. Escolteu, l'experiència també la tinc jo d'aquests darrers temps, en plural aquests darrers temps. Perquè tot això no arrenca només del que dieu, arrenca ja de la posició del PP en l'Estatut de Catalunya de l'any 2006. Imagineu si en tenim d'experiència acumulada. D'això han passat 8 anys. Tenim d'experiència acumulada, no? Però com a president del país en aquest moment, com a president de Catalunya, jo crec que tinc l'obligació de donar un senyal clar a nivell també internacional, també a dintre de l'Estat espanyol, òbviament, no? I el senyal és el que hem practicat fins ara. Si hem de tirar pel dret, és perquè no hi ha voluntat política a l'altre costat. Perquè si no, nosaltres ho faríem d'una altra manera. Ho faríem de manera acordada, que és el que volem. I crec que no ho vol només el nostre govern. Ho vol gairebé tota la societat catalana. És molt millor fer-ho així. Ho hem defensat en tot moment. Per tant, jo tinc l'obligació de recordar que ho volem defensar d'aquesta manera. De recordar-ho a Espanya, on jo crec que podem tenir molts aliats. Cada dia surten algunes veus més, fins i tot públiques, dient que aquesta inacció absoluta del govern espanyol o aquest recurs exclusivament als tribunals és un error d'un calibre monumental. És allunyar-se de la política absolutament, quan la política precisament és la que ha de resoldre aquests conflictes o aquests reptes que tenim sobre la taula. Per tant, jo tinc l'obligació de recordar-ho. I tinc l'obligació de deixar aquesta porta oberta, sabent que no depèn de nosaltres, sols, ni principalment, perquè tots els oferiments que nosaltres hem fet de diàleg han sigut desatesos. Des del punt de vista d'arribar a què? A un acord per poder exercir el dret a decidir. Evidentment, no renunciem a aquest objectiu. Com voleu que renunciem a aquest objectiu si resulta que tenim la majoria parlamentària importantíssima després d'unes eleccions, la majoria social mobilitzada el 9 de novembre i gairebé tots els ajuntaments d'aquest país a favor d'això? Com podem renunciar a això? Renunciar a això seria anar contra la majoria important del mateix poble de Catalunya que nosaltres estem representant. Per tant, no podem renunciar a aquest objectiu ni volem renunciar-hi. Però, en canvi, volem, intentem, hem intentat ja moltes vegades que això es faci d'una forma ordenada, d'una forma acordada. No? Aquest és el nostre propòsit. Jo ho recordo una vegada més. Sabent que estem disposats a seguir el full de ruta si no tenim resposta. Aquest és l'altre missatge. I no hi ha amenaça en aquest sentit. Perquè ja sé que és fàcil fer el titular de Mas amenaça Rajoy, no sé què. Ja sé que és fàcil aquest titular, molt fàcil. És molt fàcil de fer. No es tracta d'una amenaça.
Es tracta de deixar clar que tenim les idees clares, que estem disposats a anar endavant, que estem disposats, com hem demostrat el 9 de novembre, a salvar els obstacles que calgui perquè el poble de Catalunya pugui decidir el seu futur polític. Crec que ho hem demostrat tots plegats. Però això no treu que si al final algú s'adona a l'altre costat de l'Ebre, algú amb prou poder, que és millor fer-ho d'una manera acordada, com a la britànica, i us he dit, no? O la canadenca, escolteu, nosaltres ens hi apuntem de seguida, i crec que la majoria del poble català s'hi apunta. Aquest és el gran tema. No? Bé, aquesta és la valoració que jo us volia fer sobre aquesta pregunta, i després el tema de si la resposta ha de ser més o menys ràpida té un valor relatiu. Ja us ho he dit abans, jo, al costat d'aquesta carta que li envio al president Rajoy, començo una ronda de converses amb els partits catalans per arribar a conclusions sobre com utilitzem l'instrument de les eleccions per fer la consulta definitiva. Per tant, una cosa va en paral·lel a l'altra. No frenarem aquest procés a l'espera de la resposta del govern espanyol si no hi ha cap indici de que volen seure a taula. El procés continua. Tot això va endavant, és el que us explico avui. I a més ho concretaré amb més detall i amb més forma una vegada hagi acabat aquesta ronda de converses amb els altres partits. Per cert, quan em parleu de calendari de les eleccions autonòmiques, com comprendreu, doncs, la resposta per part meva és molt evident, no? Això ha de formar part de la ronda de les converses. No podem sacralitzar la data com si la data fos l'única cosa important. Això és com algú que diu, poso data de casament, però no sé amb qui. Doncs no sé si serveix de gaire posar una data si no saps amb qui t'has d'ajuntar i amb qui has de fer no sé què. Deu haver-hi moltes coses a parlar, a més de la data. De la data també, òbviament, de la data també, però de moltes altres coses, no? Doncs això és el que ha de ser objecte d'aquestes converses en aquests propers dies. Sí, alguna cosa més? Aquí. Avui el Partit Popular ha anunciat que la Fiscalia comunicaria al govern algun tipus de comunicació referida a possibles delictes que s'haguessin comès. Volia saber si al govern li consta que hi hagi hagut aquest tipus de comunicació. I en segon lloc, sempre que vostè ha parlat del moment en què es pugui fer la consulta definitiva, ha parlat de que sigui un moment en què hi hagi dibuixades majories clares i que les estructures d'estat estiguin a punt. A l'hora de fer aquesta consulta definitiva, fixar-la per abans o per després, vostè creu que aquests factors estan ja prou clars, aquestes majories clares i aquestes estructures d'estat necessàries, o creu que han de passar encara uns mesos perquè això estigui correctament fet? Bé, sobre el tema de la Fiscalia, que a mi em consti a hores d'ara, quan jo he vingut aquí a la sala de premsa, no havíem rebut cap comunicació. No sé si a hores d'ara l'hem rebuda o no, em diuen que no. Per tant, doncs, no, a hores d'ara no l'hem rebuda, no? Vostè deia, em sembla que la pregunta l'ha feta dient el Partit Popular ha anunciat que la Fiscalia farà no sé què. Gairebé no cal ni resposta, no? Perquè qui és el Partit Popular per anunciar això? No sé si el Partit Popular és la Fiscalia. Perquè si el Partit Popular és la Fiscalia, doncs escolteu, el desordre i el caos ja és monumental. Ja n'observo molt de caos en aquest moment, en les respostes que venen de Madrid. Però si a més el Partit Popular és la Fiscalia, apaga i vámonos. Perquè vol dir que la desprotecció és total. La desprotecció és total. Ja va passar dissabte això, eh? Dissabte ja hi va haver alguna portaveu del Partit Popular que va dir el que faria la Fiscalia, aquell mateix dissabte, abans de la consulta, abans del procés de participació. I poc o molt va passar. I jo no m'agrada imaginar-me un estat on la Fiscalia està a les ordres d'un partit. La Fiscalia és jeràrquica, això ja ho sabem, i depèn d'un govern. I per això el que fa la Fiscalia, doncs, poc o molt, té aquesta, diguem-ne, aquesta via jeràrquica, aquesta via més directa, no? Que depèn de l'executiu. Però, vaja, molt preocupant que el Partit Popular faci de portaveu
de la Fiscalia. Veurem què passarà, no? Quan això arribi, si és que arriba. Qualsevol cas, dir-vos que nosaltres estem molt tranquils en aquest sentit, perquè nosaltres no hem fet res il·legal. No hem fet res il·legal. Encara que alguns insisteixin que sí que ho hem fet, no hem fet res il·legal. El que hem fet és legal. Hem fet un procés de participació perquè la gent pugui expressar la seva opinió. I fixeu-vos un comentari, no? que em sembla que és molt evident. No? Oi que vareu sentir en el president del govern espanyol fa pocs dies, aquest cap de setmana, en un acte a Extremadura, dient esto que va a hacer Cataluña no es ni un referéndum, ni una consulta, ni nada que se le parezca. Y no sé cómo catalogarlo. Caram, si no es ni un referéndum, ni una consulta, ni nada que se le parezca, què hi fa la Fiscalia aquí? Què hi fa la Fiscalia? I llavors aquí hi ha una dissonància de veus total. Hi ha una contraposició total. Un caos molt gran. I davant d'això, doncs, dius, bueno, nosaltres necessitem interlocutors sòlids per poder fer política. I no hauríem de caure, crec jo, en l'error de fer política a través dels tribunals o de la Fiscalia. Crec que això és l'error. Sobre l'altra qüestió que vostè plantejava, doncs, de fet, tornem a estar en el tema del calendari. No? Jo sempre he dit que hi havia d'haver majories sòlides per poder fer el que estem fent. Però fixi's, les majories sòlides per exercir el dret a decidir, les tenim. Aquestes les tenim, per això l'estem exercint. I per això avui us plantejo en aquesta reflexió després del 9 de novembre. No? Si no confonem objectiu amb instrument, i el que volem és l'objectiu d'exercir el dret a decidir plenament en algun moment i podem utilitzar l'instrument d'unes eleccions, si volem fer-ho així, aquesta majoria la tenim per fer-ho, perquè és la majoria del dret a decidir. Una altra cosa és la majoria a favor de la independència. Això és una altra història. Alguns la defensaran i altres no. I si es fan unes eleccions d'aquest tipus, per poder fer la consulta definitiva, hi haurà gent a favor del sí i gent a favor del no, com hi ha hagut aquest 9 de novembre. I aleshores sí que esperem que sense impediments de tipus legal, etc., no? Doncs tothom hi vulgui dir la seva i tothom hi participi. I aleshores veurem exactament la majoria. I fixeu-vos, si s'ha de fer així, aquesta és la nostra posició, és, i no una altra, és perquè abans de prendre decisions hem de saber quines majories tenim en un costat i en un altre. Si no se sap quines majories hi ha a un costat i a un altre, és molt difícil prendre decisions, que després siguin operatives, que després signifiquin alguna cosa més que un discurs. Aquesta és la nostra posició. Sí, president. A veure, anem, canviem una mica d'àmbit, després tornem aquí, no us preocupeu, no, per anar repartint teles, una mica. Així s'acabem les teles. Com? Que així acabem les teles. Ah, bé, d'acord. Ho feu així, ho feu per teles, bueno. Ara o... Davant, doncs vinga. És una manera de... No passa res. Vostè ha recordat que el fet d'organitzar el procés del 9N li ha costat quedar-se sol en el Parlament, que no tenia una majoria de govern. Ahir el senyor Junqueras, en una entrevista a 8 al dia, va anunciar que no estava disposat a votar uns pressupostos autonòmics i va condicionar qualsevol acord de cara a les eleccions constituents, va dir ell, a que hi hagi un compromís molt clar de declarar la independència després d'aquestes eleccions. Vostè creu que amb aquestes premisses el diàleg amb Esquerra Republicana pot tenir alguna mena de resultat positiu? Miri, deixi'm fer una mica de breu història només, brevíssima història. Si jo hagués hagut d'estar pendent de les declaracions d'aquests últims dos anys, no hauríem tingut ni pregunta, ni data, ni 9 de novembre. No sé si m'explico. I com que no estic pendent només de les declaracions, sinó que també sé quin és el moment de les decisions, que són molt més complicades que les declaracions, jo precisament per això, per escoltar atentament la veu de tothom,
també, òbviament, d'Esquerra Republicana, no cal dir-ho, jo precisament avui prenc la iniciativa d'aquesta ronda de converses amb les formacions polítiques que estan a favor del dret a decidir i que van votar la llei de consultes. Però i aleshores... Què n'espera concretament d'Esquerra Republicana? Doncs, ho dic per al seu soci de govern. Bueno, però fixeu-vos, per això us he explicat el que us he explicat. Recordeu, ara no parlem d'Esquerra Republicana, només, recordeu les declaracions de l'octubre i novembre del 2013? O no ens en recordem ja d'altres? Abans de pactar la pregunta i la data, escolteu, si semblava que era impossible arribar a un acord amb un pacte, oi que ho semblava? I en canvi, el dia 12 de desembre de l'any 2013, ara farà un any, en 48 hores, vàrem tenir la data i la pregunta. I amb un acord general amb tots, excepte amb el PSC, que no hi va voler ser, o que no hi va poder ser, diguem-ho com vulgueu. Per tant, us torno a dir, jo ja hi estic acostumat a sentir declaracions de tota mena. Ja hi estic acostumat. Però arriba un moment en què tots hem d'identificar els punts d'acord, perquè el dia que no hi hagi punts d'acord suficient entre diverses formacions polítiques catalanes, com es fa això des de Catalunya? Ja no és un problema aleshores de Madrid? I això és el que jo vull explorar en aquests propers dies. I això no es pot resoldre a vegades només amb quatre declaracions amb unes quantes entrevistes. I no parlo només d'Esquerra, perquè tothom em fa de declaracions. Veu, doncs, ara ho veurem en aquestes properes setmanes. I, també us he dit abans, una vegada jo hagi escoltat a tothom i vegi el grau d'acords que hi pugui haver o de punts comuns, jo també aleshores faré una proposta com a president. El que passa és que en lloc de fer-la dues hores després del 9 de novembre, doncs vull tenir aquest temps de reflexió, que serà curt, d'uns quants dies, i vull escoltar els altres. Jo vull escoltar els altres, vull saber què pensen, vull saber com pensen resoldre els problemes de les seves solucions o els reptes de les seves solucions, i vull contrastar opinions, vull fer tot això. Sí, president, anem dues preguntes, una molt breu, aclarir simplement si pensen vostès emprendre accions legals per demanar instàncies judicials que investiguin aquests atacs cibernètics que van patir just abans de la jornada del 9N. I en segon lloc, una pregunta més referida al que estàvem parlant ara de les eleccions. Vostè consideraria que podrien tenir un caire plebiscitari unes eleccions on les forces que diem del sí-sí, més clarament posicionades a favor de la independència, es presentessin amb llistes separades però amb un programa, diguéssim, comú, compartit amb aquest objectiu? O per vostè seria una condició sine qua non que per valorar-les com a realment una consulta definitiva, com un plebiscit, aquestes forces s'hagin d'alguna manera d'agrupar en una llista més àmplia. A veure, sobre el primer punt, us informarem puntualment quan toquin les properes hores o propers dies de quines són les accions legals que emprenem de cara a aquests atacs cibernètics greus i molt durs que varen patir dissabte i diumenge. N'hem parlat avui en el govern, hi ha diferents vies i encara no hi ha exactament la via triada per fer-ho. Per tant, quan la tinguem exactament triada, doncs, us explicarem quina és. Però sí que volem prendre algun tipus d'acció perquè entenem que aquí això no és un tema amateur, aquest és un tema professional. El volum dels atacs va ser tan gran, tan desconegut, i va posar en perill tantes coses que tenim l'obligació d'investigar i de defensar-nos davant d'això. Sobre l'altre tema no li puc contestar, perquè fixi's, per això he intentat en el començament de la meva intervenció establir els termes en què jo m'expressaria avui. Jo les solucions, o com a mínim les propostes més pròpies o més definitives per part nostra, jo les vull fer una vegada hagi escoltat aquestes formacions polítiques i el que hagin de dir. Avui el meu interès era, sobretot en aquest terreny, en deixar clar una cosa. Efectivament, les eleccions són una manera, un instrument de fer una consulta definitiva. I sense discussió legal. Espero, perquè si fins i tot es discuteixen les eleccions, la paga i vámonos és multiplicat per dos, al quadrat. Ara, jo estic disposat, vaja, no només estic disposat, és que, escolti'm, si vostès recuperen els meus escrits d'aquests últims dos anys,
i les meves compareixences ho veuran, que jo precisament he sigut el que més ha identificat aquest instrument com un instrument possible. El que no vull és que es confongui l'instrument amb l'objectiu. L'objectiu no són les eleccions per les eleccions. L'objectiu és com fem en aquest país la consulta definitiva i acabem aquest procés polític. Per saber quines majories tenim a un costat i a un altre. Aquest és l'objectiu. I jo abordaré les converses d'aquests propers dies amb aquest objectiu sobre la taula. A partir d'aquí, també li dic una cosa, jo en aquestes converses hi he d'anar amb fair play i, per tant, sense condicions prèvies. Jo no puc fixar les condicions abans de les converses. Ja sé que altres ho fan així, però no és el meu estil. Jo vull fixar el meu full de ruta, el que jo pugui proposar a la societat catalana, després d'haver escoltat. Perquè aquí hi ha parers diferents, hi ha sensibilitats diferents, hi ha pluralisme polític. I crec que això s'ha de respectar, però sobretot hi ha una cosa molt important, que és la necessitat d'identificar els punts d'acord. Perquè què en farem de fixar cadascú la nostra posició unilateral i si resulta que aquesta no és capaç doncs, de sumar amb els altres? Escolti'm, quedarem tots molt bé davant d'alguns, però no confegirem els acords de tots. I Catalunya avança més i millor, ho deia l'altre dia, si anem junts, com a mínim si anem junts molts. Ara això no sé si serà possible, jo els hi confesso, no sé si serà possible. No ho sé, per això vull escoltar. I quan hagi escoltat, jo també faré una proposta. I intentarem aquesta proposta, doncs, si cal, superar possibles desacords que hi hagi. Ho intentaré. Crec que és el meu, crec que és el meu paper, no? President, al teu costat. La primera és si vostè estaria disposat per facilitar aquestes converses d'aquestes properes setmanes a deixar clar que no és condició indispensable que vostè sigui el cap de llista d'una eventual candidatura conjunta. La segona pregunta és, tenint en compte els canvis polítics que es reflexen a les enquestes en el conjunt d'Espanya, inclús ja potser de cara a l'any que ve, creu que aquests canvis que van o passen per la pèrdua com a mínim de la majoria absoluta per part del PP podria tenir això alguna influència en el procés polític que vostè impulsa? És a dir, podria esperar prendre algun tipus de decisió a que aquests canvis puguin produir-se o creu que això no pot esperar? Gràcies. No, en el tema de si jo he de ser candidat, si no ho he de ser, jo permeti'm que no hi entri en això, no? Perquè això és la part final de tot plegat, no és el punt d'arrencada. No? Vostès coneixen quina és la meva posició, que també està per escrit des de fa temps. No? Jo estic compromès amb el procés polític català que estem vivint, que és excepcional aquest procés. I després del 9 de novembre encara ho estic més de compromès. Compromès entenent-se per compromès a disposició, en el que jo pugui aportar, si és que puc aportar encara alguna cosa, no? Doncs jo estic a disposició. Ara, no puc començar la casa per la teulada. En qualsevol cas, això seran conseqüències de tot plegat, no? I això doncs ja en parlarem quan arribi. Jo l'únic que vull deixar clar és que estava a disposició i ho segueixo estant i encara més, perquè sé que el que estem fent doncs, és d'una envergadura enorme, són condicions polítiques excepcionals les que estem vivint a Catalunya. Com vaig dir en algun moment, entràvem en un terreny desconegut, i crec que no em vaig equivocar del tot quan vaig dir això, i és un moment en què tots hem de sumar esforços, perquè no ens sobren les forces. No ens sobren les forces. Encara que haguem fet una gran demostració el dia 9 de novembre, no ens sobren les forces. No? Les hem de tenir totes ben agrupades. No? Per tant, escolti'm, doncs, arribat el moment de tot això ja en parlarem. No? Sobre el tema de les enquestes i si pot haver canvis de majoria a Madrid, i seran segur a nivell espanyol. És evident que una majoria absoluta del PP és irrepetible. No? Jo diria, feliçment hi seran. I afortunadament no hi haurà una majoria absoluta del PP a Espanya. Ara, també permeti'm que li digui una cosa. Quan jo observo la resposta de Madrid, no la puc observar en funció d'una majoria parlamentària o d'una formació política.
l'hem d'observar des d'un punt de vista de com respon l'Estat. L'Estat, almenys les estructures bàsiques de l'Estat. Jo fins que no hi vegi un acord transversal entre les grans formacions polítiques espanyoles, les existents o les que hi pugui haver en els propers temps, que entre totes elles acordin com volen abordar el repte democràtic que planteja Catalunya i el tema del dret a decidir. Fins que no vegi això, jo he de pensar que poc o molt el que trobarem a Madrid doncs, serà això, serà un cert bloqueig. Jo no he vist que el PSOE es desmarqués del PP en el bloqueig del 9 de novembre. No ho he vist. No ho he vist. Aleshores, home, això ho hem de tenir en compte. Tampoc, és a dir, les coses són com són. De moment són així. També és cert que veig el PSOE parlant d'una reforma constitucional, no explicada o no detallada, no? I sobretot no acordada amb el PP. A mi em fa molta gràcia a vegades quan rebo missatges del Partit Socialista que em diuen vostè ho ha d'acordar amb el senyor Rajoy. I si no, no hi ha res a fer. Home, jo ja ho intento. Però i vostès, que no ho han d'acordar, si parlen d'una reforma de la Constitució i tampoc ho tenen acordat, i ben parlen, no? I ben parlen? Bé, estem una mica en aquest terreny. No? Però jo crec que en qualsevol cas és bo que no hi hagi majoria absoluta a Espanya per part del Partit Popular. En qualsevol cas. Ara, d'aquí treure'n la conclusió que a partir d'aquí ja serà un camino de rositas, doncs no. No podem ser tan ingenus des de Catalunya. I recordin que quan parlo de l'Estat, vull dir l'Estat en el seu conjunt, perquè al final ja ens vàrem posar d'acord amb el PSOE per fer l'Estatut del 2006. Ja vàrem tenir la majoria en el Congrés dels Diputats, ja vàrem tenir la majoria en el Senat, ja vàrem fer un referèndum a Catalunya vinculant jurídicament. I ens vam trobar amb poders de l'Estat que s'ho van en bona part carregar. Llavors, en algun moment Catalunya pot aspirar a tenir una resposta d'Estat? De moment no la tenim. De moment tenim recursos a la Fiscalia i impediments i també doncs, intimidacions. Això és el que tenim, no? President, li volia fer aquí, de costat. Sí. Després anirem aquí també. Sí, dos preguntes molt ràpides. No sé si a la carta li demana o a vostè li agradaria tenir una altra reunió amb el president Rajoy a la Moncloa no o estaria obert a jo no ho dic en la carta, no, no. Jo no proposo cap format concret. D'acord. Jo simplement li suggereixo de tenir una, bueno, un diàleg permanent entre els dos governs per resoldre coses. I després li volia preguntar pel tema pressupostos. No sé si vostè pot garantir que, és a dir, la paga extra dels funcionaris només serà possible si s'aproven els pressupostos o el govern es compromet a que en el cas de que hi hagués una pròrroga també s'inclourà o es faran els acords polítics necessaris per incloure aquesta 14 paga? Funcionaris i empleats públics en general, que no només són funcionaris. Miri, quan es tracta de prendre decisions d'aquesta magnitud, que les prenem també en condicions molt precàries, perquè les finances de la Generalitat estan com estan. El tema que ens hem de fixar és el següent, és on hi ha la seguretat sense discussió que la paga es pot tornar en pressupostos. Aquí hi ha la seguretat. I quan es tracta de prendre una decisió així, què volem? Seguretat? Doncs, si volem seguretat, vol dir pressupostos. Els altres terrenys, bueno, però escolti'm, tots són analitzables, tots són explorables, tot el que vostè vulgui. Però volem seguretat? Pressupostos. I jo si hagués d'abordar això des d'un punt de vista polític i realment fos conseqüent amb el meu discurs i dient, ara podem fer això, gràcies a que hi ha un estalvi en el tema dels interessos financers, perquè han baixat el cost d'aquests interessos, i aquí recuperem alguns diners per poder retornar aquest poder adquisitiu a més de 200.000 persones d'aquest país, jo si puc triar, escolti'm, seguretat. I per això nosaltres, entre moltes altres coses, no és l'únic tema, evidentment, no? Però aquest i molts d'altres
són els que ens faran doncs, que nosaltres portem els pressupostos en el Parlament. Els pressupostos es portaran al Parlament. Per tant, la via que ha triat el govern és pressupostos, que vol dir seguretat. Sí, president. Més, sí, dues... Anem aquí a la segona fila ara, després sí. Passarem també aquí. Dues preguntes. Vostè ha dit que ha tingut, aquest govern ha tingut un cost per tirar endavant el procés participatiu, però una vegada passat aquest procés, si fa, que ja ho ha fet un balanç de com ha anat, que ha anat molt bé, que tot ha sortit perfecte, no creu que vostè com a president i el seu partit han guanyat molt més que el resta de partits que han participat, a part de la Carme Forcadell i de la ANC? Aquesta és una pregunta. I la segona és, vostè ha parlat dels 2 milions i pico de persones que han anat a depositar el seu vot i no ha parlat dels 3 milions i pico de ciutadans de Catalunya que no ho han fet. Quin missatge adreçaria a aquests que no han anat? Vostè és el president només dels 2 milions i pico o dels 3 o dels 7 milions i pico de ciutadans de Catalunya? Bé, miri, jo no cometré l'error, que seria un error greu per part meva, de patrimonialitzar res del 9 de novembre. Res. Altra cosa, si la gent ens ho reconeix més o ens ho reconeix menys. Això no puc substituir l'opinió de les persones a títol individual. Cadascú és lliure de pensar el que vulgui. Cadascú ha vist com han anat les coses, què s'ha fet, què s'ha deixat de fer, què ha fet cadascú. Tot això ho ha de jutjar cadascú a títol personal. L'única cosa que jo els puc dir és que nosaltres teníem un compromís que vostès m'han sentit dir reiteradament a tot arreu. Nosaltres volíem que el 9 de novembre hi hagués col·legis oberts, urnes posades i paperetes a punt. Això hi era o no hi era? Hi era. Vam haver de fer un munt de... Vam haver de prendre un munt de decisions per arribar a aquest punt. Tantes i tan arriscades que estem en minoria. Això és així. Ara, cadascú ja ho valorarà, això. Jo no puc substituir, insisteixo, l'opinió de les persones. I, miri, doncs, fet està el que està fet. I no, ja dic, jo no cometré l'error de patrimonialitzar res de tot això, no? Perquè si ho volgués patrimonialitzar, m'expressaria d'una altra manera. Vostès senten perfectament els líders polítics quan normalment s'expressen. I quan un líder polític o un responsable públic com jo en aquest cas els hi diu abans del 9 de novembre, sense saber què passarà, sense saber què passarà, que vol dir amb el risc total, si surt bé és mèrit de tots, si surt malament és culpa meva. Quan algú fa això, doncs no se'l pot, no se li pot dir que vol patrimonialitzar no sé què. No, no, ja sé que vostè no ho diu, no, no, però pels que ho puguin, no, ja ho sé, però quan vostè fa aquesta pregunta, pels que ho puguin pensar, és evident que no. És evident que no, perquè jo reconec que el mèrit és de tots. El mèrit és de tots els que no van fer la punyeta. Perdoni, els que van fer la punyeta no. Ara, és mèrit dels que van votar que no i hi varen anar. És mèrit dels que van votar sí, no, i hi varen anar. I no cal dir, és mèrit dels que varen votar sí, sí, i els que varen votar en blanc. És mèrit de tots aquests. I mèrit dels voluntaris i de les voluntàries. 40.000 voluntaris en un país en una setmana, escolti'm, és excepcional, completament excepcional. És mèrit doncs, dels ajuntaments, centenars i centenars d'ajuntaments que també hi van posar la cara. És mèrit dels departaments de la Generalitat que van haver d'actuar en condicions molt precàries, etc. No? És mèrit de tots, mèrit de tota aquesta gent. I no cal dir mèrit de la gent doncs, que hi va anar. No? Els que no hi van anar, escolti'm, hi podien haver anat. Ara, ens posarem ara a jutjar i a interpretar el per què no hi van anar, cadascun d'ells, impossible. Jo li faig una valoració general. Estic convençut, convençudíssim, que en el moment en què en aquest país hi hagi la consulta definitiva, anem a participacions de les més altes de la nostra història, superiors fins i tot a les que es van tenir per la Constitució espanyola l'any 78. Dic participacions. Convençudíssim, perquè és el que passa a tot arreu. Quan van votar els escocesos, 80% i pico de participació. Quan van votar els quebequesos, 90% i pico de participació. No sé si arribaríem en aquests extrems, però seria una participació altíssima. Ara hem de poder fer la consulta definitiva en aquest país? Que això és una mica el que avui els plantejava. No?
Jo em sento representant de tots. I fixis que m'expresso amb una opinió doncs, molt respectuosa respecte a les opcions de tothom. I valoro exactament igual el no que el sí. I evidentment que el sí no. Els valoro exactament igual, perquè democràticament tenen exactament el mateix valor. I no prejutjo el resultat de la consulta definitiva. No el prejutjo, perquè no sé quin serà, depèn de la gent, depèn de la tria que faci cadascú. Passem aquí davant. I després de, com voluntat, com vostè ha dit que no confia gaire en la voluntat política que expressi el govern de Madrid, que ha vingut reiterant durant aquests últims temps, en certa, interpreta com un mandat el resultat d'aquestes eleccions, o d'aquest procés participatiu, perdó, i creu que el camí passa més per les institucions catalanes, pel Parlament, que no pas que per les eleccions anticipades que no pas per Madrid. Concretament la pregunta seria si interpreta com un mandat en certa manera el resultat d'aquestes eleccions. Correcte. El text del... Mirin, sí, està entès. Jo interpreto el que va passar el 9 de novembre com un mandat per acabar el procés polític de Catalunya i exercir el dret a decidir de la societat catalana el nostre futur polític, amb totes les conseqüències, amb tots els drets i uts. Jo ho interpreto com un gran mandat en aquest sentit. Evidentment que sí. Perquè oi que si el 9 de novembre no hagués sortit bé, avui tots estaríem dient que aquest procés estava tocat de mort? Avui seria general si hagués anat d'aquesta manera. Doncs escolti'm, si hagués sortit malament, quedava tocat. Si ha sortit bé, queda reforçat. I per tant el mandat queda clarament reforçat. President, aquí. Escolteu, jo només vull advertir una cosa, i és que són les 3 del migdia. Portem una hora i mitja. No, d'acord, però vull dir, anem ara a primera fila, després passarem en allà. Molt ràpid. Tres o quatre preguntes més, però més no. Vull dir. Hi ha hagut una atenció de la premsa internacional especialment alta en aquest procés de participació del 9 de novembre, i a més hi ha una percepció general de que la premsa internacional ha girat en certa manera en positiu respecte al conflicte entre Catalunya i Madrid. Jo li volia dir si aquest canvi, aquesta atenció especial de la premsa internacional, doncs també s'ha traduït amb alguna atenció de les cancelleries, és a dir, si vostès han rebut algun missatge, alguna sensació de la seva xarxa diplomàtica, o si han... els hi ha arribat algun missatge d'alguna mena. No? I volia traslladar també això a Madrid, és a dir, si vostès què perceben al marge de la Fiscalia, què perceben de com ha impactat aquest 9 de novembre en això que vostè diu l'Estat, no? Totes les instàncies de l'Estat, i si han rebut algun missatge, no sé si el senyor Rigol l'ha trucat algun amic o alguna cosa així. No? No, des del punt de vista de la premsa internacional és evident que hi ha hagut una atenció molt gran, prova que això era una cosa seriosa, si no, no ens haguéssim fet ni cas. Imaginin això fet en un altre lloc, de la forma que ho hem hagut de fer nosaltres, qui hauria prestat atenció? A Escòcia se li va prestar molta atenció, però tothom sabia que allò era jurídicament vinculant, políticament vinculant, amb totes les conseqüències, etcètera, etcètera. No? I a Catalunya, que tothom sabia que fèiem el que bonament podíem fer en les condicions precàries que ens envoltaven, doncs teníem més de 120 periodistes estrangers acreditats. Per què? Perquè a fora veuen una cosa que no veuen a Madrid ni volen reconèixer, que és que hi ha una societat mobilitzada de manera permanent i que això des d'un punt de vista democràtic té un altíssim valor. No hi ha cap govern democràtic que giri l'esquena a manifestacions d'aquest volum o a processos participatius o d'exercici del dret d'expressió com els que hem viscut a Catalunya. No n'hi ha ni un. Ara, a Madrid ens giren l'esquena.
cosa que és el que menys s'entén a nivell internacional. Vostès m'han sentit dir moltes vegades que a nivell internacional no ens esperen amb els braços oberts per la independència de Catalunya. Si ja ho sabem, això. Ara, entenen perfectament, des d'un punt de vista democràtic, que això requereix una resposta política. Això ho entenen perfectament, no? A hores d'ara, reaccions de governs no n'hi ha. Els governs estrangers ja sabem com reaccionen normalment. Diuen, escolti'm, això doncs, ja s'espavilaran vostès allà dintre de l'Estat, no? Ja s'espavilarà l'Estat, això és un, diuen, un tema intern espanyol. No? Cada vegada ho és menys, eh? Cada vegada és menys intern espanyol i cada vegada serà més europeu i fins i tot més mundial. Perquè el procés català avança. Els que es feien il·lusions de que això quedaria aturat a la primera de canvi ja s'han pogut anar desil·lusionant. I això ho veuen també fora. Que aquí no... Com? Home, no, nosaltres encara no hem rebut. Però això ho estan veient segur. Ara, altra cosa és que es moguin. No es mouran gaire, segurament. Per què? Bueno, perquè la dinàmica de les relacions internacionals és la que és. Per tant, el procés català, a mesura que vagi avançant i concloent, doncs la tensió hi serà en algun moment. Això és evident. No? Això és evident. Sí, president. Un moment, que acabo de contestar la pregunta. No, vostè em deia, i a Madrid? Doncs miri, jo veig que hi ha molt desconcert. I també segurament molt empipament. Però no serà perquè no estiguessin advertits que volien fer el que hem fet. És a dir, algú es pot desconcertar o empipar-se si resulta que no està advertit de tot el que es pretén. Però si és que fa 2 anys que ho estem explicant, de totes les maneres possibles. Fa 2 anys que estem dient, ei, que això va en sèrio. No us ho prengueu en plan de broma, tot això. Que això va en sèrio, que no teniu el termòmetre ben posat el que està passant a Catalunya. Tot això fa 2 anys que se'ls està dient, o més, segons com ho mirem. Per tant, desconcert, empipament, etc. Però fixi's, quan li explicava el desconcert abans, no? Com es pot conjuntar el esto no és un referèndum, ni una consulta, ni nada que se le parezca del president Rajoy dissabte amb la Fiscalia, o com a mínim l'amenaça de la Fiscalia, vaja, amb la Fiscalia dissabte també al vespre, i ara amb una amenaça feta pel PP d'intervenció de la Fiscalia. Com es pot conjuntar això? Ja es veu que és un desconcert molt gran, no? Sí, president. A veure. Dues... Perdoni, en notícies vam ser els primers que vam dir que vostè havia sortit reforçat del procés, però fins i tot en aquest cas, jo crec que si no convoca eleccions és perquè les pot perdre, atès, sobretot si no hi ha una llista unitària, perquè les sigles de CiU en certa manera estan cremades, hi ha el cas Pujol, etc. Li faré 2 preguntes molt concretes. Això de plantejar ara una consulta definitiva no és una mica fer bullir l'olla? Perquè si fins ara amb una consulta en aquestes característiques hem estat 2 anys d'estira i arronsa i no s'ha pogut fer amb totes les garanties, és evident que Madrid, com vostè diu, posaria totes les traves a un referèndum estil escocès o quebequès, a no ser que hi hagués un tomb, no sé, i guanyés Podemos, per exemple. I no ho sé, ni tan sols ho sé en aquest cas. Bueno. I segon, de les 2 hores de roda de premsa del govern, no li he sentit cap iniciativa de govern, cap iniciativa legislativa, més enllà de pujar els sous als funcionaris. És a dir, vostè avui ha sortit aquí i ha dit el que pensa fer, la carta Rajoy, etc, etc, però no sé si ara toca governar també. No sap si. Si ara toca governar, és a dir, sí. Si ara toca governar i com pensa governar, perquè està en minoria. La primera part de la seva pregunta, això, vostè té por de perdre les eleccions. Escolti'm, això vol dir analitzar-ho en els termes clàssics de les eleccions de sempre. I això és un gran error a criteri meu, perquè si el que hem de fer és unes eleccions com sempre vol dir per definir doncs, quin programa hi ha en l'àmbit doncs, que sigui, no? De l'acció de govern, el que sigui, doncs escolti'm, per això ja es fan les eleccions tradicionals cada 4 anys. Ara, si estem parlant de la possibilitat de fer unes eleccions, li torno a dir, no és per fer unes eleccions, és per fer una consulta definitiva. En forma d'eleccions, perquè potser és l'últim instrument que teníem a la mà, no? Oi que vàrem intentar fer un referèndum acordat amb l'Estat? I ens van dir que no? Oi que vàrem intentar fer una llei de consultes i la vàrem fer, i un decret per convocar aquella consulta d'acord amb la llei de consultes i ens ho han enfonsat a través del Tribunal Constitucional?
oi que al final ens hem hagut d'empescar la solució del procés participatiu perquè hi pogués haver 2.300.000 persones que van anar a posar la papereta dintre de les urnes? Doncs escolti'm, l'últim instrument que ens queda, si no hi ha una reacció a Madrid després del 9 de novembre, l'últim instrument que ens queda per fer la consulta definitiva són unes eleccions. I aleshores no les podem analitzar en termes tradicionals. Són una altra història. Serien unes eleccions completament diferents de les altres. I si no ho són, és que no serveixen per fer la consulta. I aquesta és la reflexió que jo els faré en els propers 15 dies. I la que vull escoltar de les formacions polítiques catalanes. Sí, president. I després vostè em diu, toca governar. Aquí sí que m'ha deixat sorprès. La meva capacitat de sorpresa és gairebé il·limitada, però vostè ha aconseguit traspassar-la. No? Vostè creu que el que estem fent a Catalunya no és governar? Quan em diu, ara toca governar, però escolti'm, si estem dirigint l'operació política de més envergadura des de fa, com a mínim, moltes dècades. Ara, si vostè per governar entén, que jo també ho entenc, si vostè entén per governar fer coses concretes més enllà d'aquesta gran operació política, i llavors tindria raó, doncs mira, li posaré un exemple. Demà en el Parlament de Catalunya es debatran dues esmenes a la totalitat. Una, sobre la reforma del Servei d'Ocupació de Catalunya, per millorar l'atenció per la gent que avui encara no té feina, malgrat que l'atur a Catalunya estigui disminuint, des de fa 16 mesos consecutius. Que això és acció de govern, també, eh? Això també és acció de govern. I es debatrà una altra esmena a la totalitat d'una altra llei que vam entrar al Parlament, el nou sistema de formació professional en aquest país, que és el que ens ha d'assegurar, després de tants anys d'haver-ho intentat i de no haver-se'n sortit ningú, aquest govern, i ara deixi'm presumir una miqueta, ja que ens va tanta cosa en contra... Doncs... President, fa 4 anys que sento parlar de la reforma de la formació professional. Però escolti'm, vagi demà al Parlament. Vagi demà al Parlament i vostè sentirà els arguments de l'esmena a la totalitat i veurà com es passa el primer tràmit demà perquè aquest país tingui una llei de formació professional a l'alçada de les necessitats socials i econòmiques i empresarials que tenim a Catalunya avui per avui. Li poso aquests dos exemples perquè són dos exemples molt importants. Ocupació, lluita contra l'atur, formació professional moderna. Miri si es governa, òbviament que es governa. En la línia del que vostè diu també governar, que jo hi estic d'acord, eh? Vinga, ara en podem fer, jo crec que dues més, una aquí, suposo que algú demanarà en castellà, m'imagino. O... Mr. President, for the Associated Press, my first question is if there is a negative answer from Central Government Prime Minister Rajoy in 2 weeks' time after this letter that you will send today, what will be the next step that you will or that you may take? And my second question is, if you are already receiving signs of support or not support from the, a European or any other community, you know what I mean, international community. If we analyze what has happened up to now, probably we would reach the conclusion that we will receive a negative answer from the Spanish government once again, because they refused the possibility to transfer to the Catalan government the power to hold a referendum some months ago. They struck down the consultation we had foreseen for November 9. We had to hold this kind of consultation in the way you saw last Sunday, so in very difficult and even harsh conditions, great difficulties. But we went ahead and we held this participatory process in Catalonia with more than 2.3 million people going to the station polls. I think that this is that this was an impressive turnout and also an impressive outcome.
So, quite likely, we will receive again a no as an answer from the Spanish government. But our determination is very strong to go ahead again, once more. And as I said before, we always have a specific tool in our hands to hold a referendum, a binding referendum. And this tool are specific elections. We are willing to use this tool if there is not a positive answer from the Spanish government. Yes, well, as you know, I remember the question you posed. As you know, November 9th is a very recent event. So what I can say is that the international media have been very active following this process, this consultation in Catalonia. And my view is that quite likely in the next few months, other European governments will try to follow more closely what is happening really in Catalonia from the political and democratic point of view. Sí, anem aquí. A veure, doncs no, en Falgar, vinc. Ja pràcticament ho han preguntat tot, però... Sí, sí. En soc testimoni. Sempre queda alguna cosa en el tinter. A veure, si queda alguna cosa per preguntar. President, ja no... Ja no em queden ni papers per apuntar. A veure, digueu. En el cas de que vostè ha dit avui en aquesta conferència de premsa de que presentarà finalment el pressupost en el Parlament de Catalunya, imagino que el vol aprovar a final d'any o a principi de l'any 2015, en el suposat cas de que no tingui suport per aprovar per tirar endavant aquest pressupost 2015, es decantarà per convocar eleccions o bé per prorrogar l'actual pressupost 2014. Gràcies. Doncs miri, a hores d'ara no li puc dir. A hores d'ara no li puc dir per una raó, perquè nosaltres jugarem fort la carta de que hi hagi pressupostos. Crec que és el que convé en el nostre país. Evidentment depèn dels altres que n'hi hagin o no. Això és evident, perquè nosaltres sols no tenim majoria. Ens l'han retirada, com abans s'ha comentat. No? No depèn de nosaltres sols. Però crec que en un moment excepcional com el que estem, hi ha d'haver també actituds excepcionals. I permeti'm que jo confiï en que a nivell de la política catalana, amb la política espanyola potser no hi puc confiar tant en aquest sentit, no? Però que a nivell de la política catalana doncs, es vegi que en les condicions que tenim, que són molt precàries com a país, i amb la necessitat que tenim de poder mantenir els serveis bàsics del nostre estat del benestar i el que és aquesta incipient recuperació econòmica, amenaçada ara, per cert, per aquesta involució econòmica que hi ha a Europa, una altra amenaça a sobre, que en aquestes condicions doncs hi haurà la visió suficient com per entendre que hem de posar en dos plans diferents el que està passant a Catalunya, però que aquests dos plans estan interconnectats. Si el país no és capaç de tirar endavant en el seu dia a dia, com podrà convèncer que som capaços de tirar endavant en operacions de l'envergadura que tenim plantejades? Si no som capaços de fer almenys, com podem arribar a aspirar a fer el més? Ho hem d'intentar. Hem d'intentar que hi hagi doncs, la màxima normalitat, etcètera, etcètera. No? I li asseguro una cosa, i no parlo ara de la recuperació del poder adquisitiu de funcionaris, treballadors públics, etcètera. No? En aquests pressupostos hi haurà conceptes que jo veig molt difícil que alguns partits catalans puguin votar en contra. A veure, anem aquí. Ràpidament, quin valor li dona al fet que l'Assemblea Nacional Catalana reclama eleccions al febrer? Vull dir, fins ara ha tingut un paper decisiu en les mobilitzacions socials, vostè ara parlava del 9N, no sé si això serà determinant, si en aquesta ronda de contactes compta també amb la presència de l'ANC, perquè sembla que han hagut crítiques internes que diuen que bueno, se senten una mica utilitzats, però bueno, ja són actes i debats interns d'ell.
simplement si tindrà en compte aquesta data. Bé, jo, evidentment, a més de les converses que tinguin formacions polítiques, doncs estaré en contacte amb integrants del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Això ho faig de manera més o menys habitual i, per tant, doncs, el diàleg serà també amb altre tipus d'organitzacions, no? Però és evident que ara hem de resoldre des de la política allò que és una demanda ciutadana molt important, no? Quan jo dic que Catalunya ha sortit reforçada del 9 de novembre, vol dir que ha sortit reforçat aquest concepte de, escolteu, hem d'acabar aquest procés polític, l'hem d'acabar i l'hem d'acabar bé. I acabar-lo bé vol dir que la gent es pugui pronunciar de manera definitiva sobre el futur polític de Catalunya, no? Per tant, jo parlaré amb gent diversa, és obvi, també amb les entitats o amb diferents entitats, potser amb totes no ho podré fer, però amb diferents entitats del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, i a partir d'aquí doncs, ens farem aquesta composició de lloc més general. No? Sobre el tema de la data de les eleccions, torno a dir, escolteu, s'ha de parlar de tot, la data no és l'única cosa, no és l'única cosa la data. La data és un element important, però no l'únic. I això és el que s'ha de parlar entre tots, perquè posar una data és molt fàcil. Fixi's, vam posar una data que era el 9 de novembre, ja està posada, ja la vam posar. Ara, si el 9 de novembre no l'haguéssim omplert de contingut, de què hauria servit el 9 de novembre, més que per posar una marca en el calendari? Per tant, es tracta d'omplir de contingut la data, i la data caurà com un fruit madur una vegada tingui el contingut que ha de tenir. Li asseguro que no serà el problema la data. El repte el tenim no en la data, el repte el tenim en el contingut, en el què s'ha de fer, en el com s'ha de fer, amb qui ho ha de fer, aquí hi ha el repte gran. I si això ho resolem, les relacions són magnífiques, sí, sí, les relacions són molt bones, vaja. En el que depèn de mi són molt bones, no? Fem la darrera pregunta, n'hi havia una allà darrere, o ja no? Sí? Bueno, no, si vostè se'n va, jo no vull insistir, eh? President, hi ha diversos ciutadans que han dit que el diumenge van votar diverses vegades. Jo li volia preguntar com s'ha fet el control de les votacions i si això ha pogut passar. Mira, hi ha molta gent que ho ha intentat, això. I no s'ha pogut fer. Li diré d'una altra manera. Hi ha gent experta que ens ha dit que hi havia més garanties en aquest sentit, en aquest procés de participació, que fins i tot en unes eleccions. Imagini si el grau de consciència era elevat sobre fer les coses amb pulcritud. Jo no li puc dir si en algun moment pot sortir un cas concret, no em faci dir-li això. Crec que no sortirà, però bé, ja ho veurem, no? Però, escolti'm, 2.300.000 persones votant sense cens previ, sense cens, amb la fiscalia a sobre, amb intimidacions, amb obstaculitzacions, amb feina feta només en aquell moment en les seus per voluntaris i voluntàries, perfectament organitzats. I hi havia gent que va, i gent que estava controlant el procés per encàrrec nostre, abans els he citat dues organitzacions, que van anar a veure a on fallava el sistema. I la conclusió a la qual van arribar va ser aquesta, escolti'm, molt bé. Molt bé vol dir molt bé, i no és mèrit, ja l'insisteixo, no és mèrit meu això, no? És mèrit de tota la gent que hi havia i de tot el dispositiu que s'havia organitzat, no? Fixi's que per evitar el doble vot vam fer una cosa que no passa mai en unes eleccions, que no hi ha problema, perquè on tens la llista prèvia, tens el cens, ja saps qui li toca a cadascú, etcètera, etcètera, no? Ja tens la llista i la vas marcant, no? Aquí no la teníem. Com que vam haver de fer el cens en el moment de la participació, doncs hi havia, vostès, els que hi van anar, van veure que hi havia un ordinador, taula per taula, fins a 7.000 ordinadors a tot Catalunya, i una llista manual. I l'ordinador quina funció tenia? Només en tenia una. No era fer més ràpid el tràmit, no? Perquè després s'escrivia nom, cognoms i DNI a nivell manual. Era per assegurar que una persona que ja estava ficada en aquell ordinador i a la llista manual no podia tornar a votar. I com que a més ho vam fer amb el DNI, amb l'adreça del DNI, si un anava amb un col·legi i volia participar allà i després s'anaven amb un altre a fer el llest per participar amb un altre col·legi, com que no corresponia amb l'adreça del DNI, li deien a vostè això no li toca. Fins i tot hi va haver molta gent, a mi em consta algunes persones,
que varen assenyalar el DNI, estava caducat i no varen poder votar. Déu-n'hi-do, eh? Amb una organització feta com es va fer, vol dir que, escolti'm, aquest país ho ha superat això amb nota total. I com que no és mèrit meu, ho puc reconèixer d'aquesta manera. Res més? Doncs moltes gràcies. En castellano. Una pregunta en castellano? Bueno, una... Una o más de una, m'imagino. Sí, más de una. Bueno, primero me gustaría ver si podíamos volver a retomar estas tres reflexiones que ha hecho durante la rueda de prensa. Por un lado, las elecciones, la ronda de consultas que va a iniciar y por otro, la carta al presidente Rajoy. Y me gustaría hacerle dos preguntas. La primera es si está preocupado por la querella que prepara la Fiscalía por los supuestos delitos del 9N. Y la segunda pregunta es si se siente responsable de no haber convocado a dos tercios de los catalanes el 9N. A ver, déjeme recuperar algún papel de los muchos que tengo encima de la mesa. Usted quería un resumen de las tres reflexiones que he hecho, ¿no? Sí. Vamos a empezar por ahí. El resumen y las dos preguntas. En primer lugar, lo dije el domingo por la noche, éxito total del 9 de noviembre en Cataluña. Lo puedo decir así porque el mérito no es mío, sino que es de la muchísima gente que participó, personas, voluntarios, entidades, ayuntamientos, organismos de la Generalitat, un mérito colectivo, funcionó todo como un reloj, en condiciones tremendamente precarias, con ataques sobre nuestros sistemas de información brutales, organizados, que pusieron en peligro incluso la prestación de información básica de cara a la gente, y además con, usted sabe, iniciativas de la Fiscalía el mismo sábado, etcétera, etcétera. Por tanto, en condiciones duras, muy precarias, se hizo un trabajo excelente, que yo quiero reconocer a toda la gente que tiene este mérito de haberlo hecho. En segundo lugar, decirle que tenemos un instrumento en la mano, que por definición es legal, para hacer una consulta definitiva en Cataluña. Y para intentar que en la consulta definitiva haya una participación ya también definitiva, que es lo que nosotros lógicamente pretendemos, ¿no? Y con todas las consecuencias políticas. Y este instrumento que tenemos en las manos son las elecciones. Elecciones sin confundir objetivo e instrumento. Para hacer unas elecciones ordinarias normales en Cataluña, pues oiga, tocan cuando tocan, que es a finales del 2016. Si lo que se quiere hacer es la consulta definitiva en forma de elecciones, entonces ahí obviamente se puede hablar. Yo estoy dispuesto a hablar de eso. Pero sin confundir el instrumento con el objetivo. El objetivo no son las elecciones. Es una consulta definitiva, con todas las consecuencias políticas. Y si para eso solamente nos queda el instrumento de las elecciones, pues yo estoy dispuesto a utilizarlo. Siempre y cuando haya el suficiente consenso político en Cataluña para que realmente este instrumento, elecciones, sea considerado a nivel de todo el mundo como el instrumento para hacer una consulta definitiva en Cataluña y ejercer plenamente el derecho a decidir. Esta es la reflexión sobre las elecciones. Por tanto, no es elecciones por elecciones. Es elecciones como instrumento para poder hacer una consulta definitiva partiendo de la base de que las elecciones, por definición, son legales. En segundo lugar, pues voy a iniciar en los próximos días, antes de fijar mi posición definitiva como presidente de la Generalitat, una ronda de conversaciones con todas las formaciones políticas que están a favor del derecho a decidir, que se presentan a las elecciones del 2012 con este programa, con este punto en su programa, derecho a decidir, y que votaron a favor de la ley de consultas del Parlamento catalán en el mes de septiembre. Esto incluye a todas las formaciones que ustedes conocen, con la salvedad, porque no han defendido estas posiciones, del Partido Popular y de Ciutadans. Todas las demás están ahí, por tanto, conversaré con todas estas, que son, insisto, las que pueden tener una posición más allá de la oposición total, una posición para encarar el futuro político de Cataluña en el ejercicio del derecho a decidir. Una vez concluidas estas conversaciones, esta ronda, yo mismo, como presidente de la Generalitat, fijaré una posición para intentar conciliar aspectos que puedan surgir y, sobre todo, para indicar a mi criterio cuál debería ser
la hoja de ruta de cara a las próximas semanas y a los próximos meses, con este objetivo que le decía de concluir el proceso político catalán en forma de ejercicio definitivo del derecho a decidir nuestro futuro político como país. Y finalmente, le he enviado esta misma mañana un escrito al presidente Rajoy, en el cual le sugiero básicamente tres cosas. Una, que fijemos las condiciones de un diálogo permanente entre gobiernos. Desde Cataluña hemos defendido siempre esta idea del diálogo como un valor importante y lo hemos intentado practicar siempre. Lo que ocurre es que no podemos renunciar a un objetivo, que es el derecho a decidir, para el cual tenemos una mayoría inmensa de la sociedad catalana. El 9 de noviembre es un ejemplo. Lo son las manifestaciones de los últimos tres años. Lo es la mayoría parlamentaria después de unas elecciones en el 2012 en el Parlamento catalán, a favor del derecho a decidir. Y lo es más de 900 ayuntamientos sobre 947 que son favorables al ejercicio del derecho a decidir. Es difícil tener una mayoría más grande a favor de algo importante. La tenemos en Cataluña. No podemos ir contra esa mayoría. No podemos ir contra la mayoría del pueblo catalán. Pero, en cambio, podemos intentar acordar términos con las instituciones del Estado para que este pueblo catalán se pueda expresar con normalidad, como ocurre en otros países democráticos, incluso de la Unión Europea. El Reino Unido es un ejemplo, con el caso de Escocia. Canadá lo fue con el caso del Quebec. ¿Por qué en España no se puede hacer lo mismo? ¿Por qué en España no? Y después del 9 de noviembre, pues todavía hay más razones para abordar desde la política, y este es el segundo mensaje al presidente Rajoy. Abordemos desde la política aquello que, aquello que es política. Abordemos desde la política aquello que son retos políticos. Menos tribunales, menos fiscalía y más política. Es la hora de la política con mayúsculas. Y la política no se puede hacer a través de los tribunales y a través de la fiscalía. Hay que hacerla a través del diálogo, a través de la negociación, como en todos los países que tienen madurez democrática y un buen talante democrático. Hay que hacerlo así. No hay otra forma de hacerlo. Ya es muy evidente a estas alturas que el tesón de la sociedad catalana para ejercer su derecho a decidir es un tesón muy grande. Llevamos tres años en condiciones durísimas ejerciendo o queriendo ejercer ese derecho. Y el 9 de noviembre ha sido el punto culminante de esta gran movilización ciudadana. Por tanto, mi propuesta es, no olvidemos la política, al revés, dejemos de lado los tribunales y la fiscalía y hagamos política de verdad, porque nuestra oferta de diálogo es sincera, a pesar de que también le diré que confío poco en esta respuesta, confío muy poco, pero yo lo tengo que intentar, yo tengo que hacer este intento, después del 9 de noviembre, como presidente de Cataluña, aunque confíe poco, porque la opción del diálogo no hay que abandonarla nunca, ni siquiera cuando las cosas parecen más complicadas o más difíciles. Y el tercer mensaje es muy claro, pero no se lo digo ahora al presidente Rajoy, se lo he dicho muchas veces en los últimos tiempos y también en el mes de julio. Mi tercer mensaje es, nosotros querríamos acordar el ejercicio del derecho a decidir en Cataluña políticamente, lo queremos acordar así y con las instituciones del Estado. Pero tenemos un último recurso en Cataluña, que son las elecciones como instrumento para hacer esta consulta definitiva. Y estamos dispuestos a utilizarlo. Se hablará mucho de esto en los próximos meses en Cataluña, en las próximas semanas. No es el mejor instrumento de todos. Por eso hemos intentado otros antes. Pero es un instrumento que sigue existiendo. Y fíjese, si se lo dijera ahora por primera vez, se podría entender que es una amenaza. Pero llevo mucho tiempo diciéndolo. Está por escrito desde hace más de dos años. Y nosotros estamos dispuestos a seguir este proceso catalán del derecho a decidir. Que no sabemos si será a favor de la independencia o no, atención. Porque eso habrá que resolverlo en las urnas cuando haya la consulta definitiva. Que si no podemos hacerlo de otra manera, yo haré lo posible para que se haga en forma de elecciones. Siempre y cuando estas elecciones se consideren un instrumento para hacer la consulta definitiva. Me preguntaba dos cosas más, lo de la querella. Lo de la fiscalía. Pues me remito a la primera respuesta. Ya no es un problema de tener temor o no. Creo que hemos demostrado que temor no lo tenemos. Tampoco tenemos imprudencia, ni atrevimiento fatuo. No se trata de eso. No se trata de, ir presumiendo por presumir, ¿no? Se trata simplemente de tener un mandato muy claro. Nosotros tenemos un mandato muy claro del pueblo catalán. Y estamos dispuestos a ejercerlo, como hemos demostrado el 9 de noviembre.
Piense usted una cosa, ¿hasta dónde hemos arriesgado para poner, para abrir colegios en Cataluña, que hubiera urnas, que hubiera papeletas y un proceso participativo y derecho de expresión? ¿Hasta dónde hemos arriesgado? Pues hemos arriesgado hasta el punto de quedarnos en minoría en el Parlamento catalán. Nos han retirado el apoyo por haber hecho algo que además ha tenido éxito. Fíjese hasta qué punto hemos arriesgado como gobierno. Por tanto, no tenemos temores, no tenemos miedo, pero somos gente razonable. Por eso mi invitación a hacer las cosas de manera acordada y por eso también pues, mi conclusión de que es imposible entenderse poniendo por delante a los tribunales y a la Fiscalía. Lo atribuyo al desconcierto que hay en Madrid seguramente en este momento. Lo atribuyo a eso. O que están algunos muy enfadados, ¿no? Pero oiga, ¿cómo se puede decir hace tres días en Extremadura por parte del presidente Rajoy que esto no era ni un referéndum, ni una consulta, ni nada que se le parezca, y tres días después, o el día siguiente, o el mismo día, que esté actuando la Fiscalía, que todo el mundo sabe que es un órgano jerárquico que depende del gobierno? A esto le llamo desconcierto yo. Por tanto, insisto, nosotros no tenemos temor a eso, simplemente insistimos una vez más que la forma racional, civilizada y normal en los países de tratar los temas políticos es desde la política, si hay voluntad para ello. Y nosotros esa voluntad la tenemos, y creo que la tiene la mayoría, la inmensa mayoría del pueblo catalán. Hubo gente que efectivamente no fue a participar, pero ni en las mejores previsiones, ni en las mejores, se había previsto 2.300.000 personas y algo más. Ni en las mejores. Era una cifra que parecía inalcanzable para un proceso que es el que era. Derecho de expresión, proceso de participación, efectivamente, con urnas, con papeletas, pero al final todo el mundo sabía que no era una consulta vinculante. Todo el mundo sabía que no era una consulta definitiva. Todo el mundo intuía que había impedimentos. Todo el mundo sabía que había intimidaciones. Y en esas condiciones, sin ser consulta definitiva, sin, con impedimentos, con intimidaciones, etcétera, etcétera, en esas condiciones fueron a votar 2.300.000 personas. Esta vez las hemos contado una a una. No se podrá decir que había tres veces menos que las cifras oficiales de las manifestaciones estimadas. Ahí están uno por uno y una por una, contados. Y que un país sea capaz de organizarse de la forma que tuvimos que hacerlo, con toda esa precariedad de medios y con esa movilización, pues augura que cuando haya la consulta definitiva en Cataluña nos vamos a ir a una cifra de participación altísima. Como pasa en todos los países o territorios en donde finalmente ejercen su derecho a decidir de manera definitiva. Fíjese usted la participación en Escocia, 80% y pico, en el Quebec en los años 90, 90% y pico. En Cataluña pasará algo similar, habrá una gran participación cuando hagamos la consulta definitiva. Y entonces, oiga, todo el mundo podrá poner su opinión, dejarla escrita, y en aquel caso será un voto más definitivo, y veremos cuál es el resultado, que no está escrito. Y en democracia, cuando un resultado sobre algo tan importante no está escrito ni preescrito, hay que comprobarlo de la única manera en donde se pueden confrontar las posiciones de forma absolutamente civilizada, que es en las urnas. Nosotros ya llevamos mucho tiempo intentándolo y cargándonos de razones para poderlo hacer así.